el vulgueu, No. Senyores i senyors, bona nit i benvinguts a la presentació de la temporada 2010-2011 del Teatre Nacional de Catalunya. Amunt al taló! Amb tots vostès, els artistes i l'equip del TNC, i amb ells, comença la temporada! Anem a la presentació de cada una de les obres i ho farem en ordre cronològic. Misteri de dolor d'Adrià Gual. Aquesta obra ve de la mà del director Manel Dueso. Adrià Gual és segurament l'autor que més es va proposar de la nostra literatura a principis del segle XX, connectar la nostra tradició, recollir la nostra tradició, però connectar-la amb els principals corrents europeus del moment, estètics i literaris. La Mercè Arànega encapçala aquesta dona enamorada de l'Ernest Villegas, aquest home més jove que ella, i amb la Maria Rodríguez, la seva filla, aquí es crea un triangle infernal, de la mà d'en Joan Oller, i amb adaptació també en la tria de textos de Carles Guillén, aquest gran homenatge que us deia, a Joan Maragall. Joan Maragall, La llei d'amor. Amb Joan Anguera, Paula Blanco, Montserrat Carulla, Rosa Muñoz, Victòria Pagès, Albert Pérez, Àngels Poch i Fèlix Pons, i amb l'ajuda del cor Líder Càmera, dirigit per Xavier Pastrana, us esperem aquí a sentir la paraula viva del poeta, del nostre gran poeta Maragall. Jo crec que la paraula és la cosa més meravellosa d'aquest món, perquè en ella s'abracen i es confonen tota la meravella corporal i tota la meravella espiritual de la naturalesa. Un altre artista català, nostre, intrèpid, inclassificable, genial, Albert Vidal, ens presenta Història de Joan nascut d'Unós. Ell ens parlarà d'una rondalla que ha arrelat en diverses tradicions populars, des de la Xina fins als Andes, i que ara ell reinterpreta amb la seva veu, amb el moviment, amb música en directe i amb aquests tocs d'altres cultures. L'Albert Vidal és una persona que s'ha preocupat molt de connectar la nostra tradició amb la tradició oriental. Continuem, tornem a la sala petita, per presentar un espectacle, aquest sí, dedicat als més menuts, i molt interessant, A l'Arca a les 8. A l'Arca a les 8 d'Ulrich Upp és un autor alemany que es dedica específicament a crear obres per als més menuts, però moltes vegades, quan es parla de teatre infantil, sembla com si fos la germaneta pobra del teatre. Doncs no, aquesta vegada Ulrich Upp s'ha proposat que els nens també s'afrontin a temes importants. Seguidament, la proposta que jo dirigiré, Agost, de Tracy Letts. Bé, tenim la Emma Vilarassau per aquí, la Rosa Renom allà, l'Anna Lizaran, la Montse Germán, ja amb elles 4 jo crec que ja no hauria de dir res més, ja és prou garantia per fer-vos venir. És una comèdia que està a la ratlla també del drama i de la tragèdia, és a dir, que al mateix temps que rius et fa mal, et fa plorar, però rius molt també. Suposo que en l'obra hi ha molta cosa autobiogràfica, sobre una família no desestructurada, no, desestructuradíssima. Estem molt contents de tenir aquest superrepartiment amb Jordi Benacolotxa, Abel Folk, Montse Germán, Maife Gil, Anna Lizaran, Almudena Lomba, Òscar Molina, Clara de Ramon, Rosa Renom, Albert Triola, Manuel Veiga, Carles Balat i Emma Vilarassau, que la tornem a tenir aquest any aquí a la Sala Gran. Una companyia de les històriques que no havia estat mai a la programació del Teatre Nacional. Amb coproducció amb ells, amb el Xavier Matller, el Joan Faneca i en Joan Segalés, us presentem Sgag, de Vol Ras, un espectacle sobre l'aigua. I sobre, ja sabeu que Vol Ras és una companyia que treballa el gest, el moviment, de manera divertida i en aquest cas també de manera poètica. Com l'aigua i l'absència d'aigua moltes vegades arriba a ser un problema a les nostres vides. I també venen a recordar-nos que els nostres cossos estan formats per un 80% d'aigua. Plecs de la companyia Enfila't. Sempre volem també fer un espectacle de circ o on el circ
i tingui alguna petita incidència en l'espectacle. El Manol Alcántara amb la seva companyia i amb Philets, que és el nom de la companyia, han creat un espectacle delicat, com heu pogut comprovar, a l'entorn del món del paper. Com fer circ amb paper. El primer espectacle de la companyia T6, del projecte T6, perdó. Vimbodí versus Praga és el títol de l'obra, de l'autora Cristina Clemente. Vimbodí és una petita ciutat del Baix Camp, crec. Praga és la capital de Txèquia. No es tracta de l'enfrontament entre una gran capital europea i una petita població catalana, sinó que són dos noms de carrer, perquè Vimbodí versus Praga va d'una gent, de les petites històries, que acaben sent sempre grans històries, de la gent que engalana carrers per guanyar premis durant les festes majors del seu barri. Ens fa especial il·lusió presentar Pedra de Tartera, la novel·la, la immensa novel·la de Maria Barbal, que en només 25 anys d'existència podem dir que ja és un clàssic de la nostra literatura. Adaptada teatralment per un altre gran autor, que també és entre nosaltres, en Marc Rosic. És la història de la Conxa, una dona que serà interpretada per la gran Àurea Márquez, que també és per aquí. És una dona del Pallars, de poble, que veu com la vida se li escola. És una mena de colometa de les terres de Lleida, del Pallars, que viu la vida des del seu petit món rural i que veu com la guerra civil estronca totalment, destrueix totalment la seva vida. Centre de Titelles de Lleida, tornem a recuperar un espectacle que s'havia pogut veure al Nacional el 1998, Mowgli, l'infant de la jungla, una creació de Joan Andreu Ballbé, que es podrà veure en funcions escolars del 4 al 27 de febrer. Segona gran comèdia a la Sala Gran, Un mes al camp d'Ivan Turgenev, la Sílvia Bell encapçalant aquí, guapíssima. I aquesta gran dona, doncs la Natàlia, que està casada amb un terratinent rus, viu dividida entre la fidelitat al seu marit, l'atracció especial que té cap al millor amic del seu marit, però l'autèntica atracció que se li presenta davant el jove mestre de la seva fillastra. Gang Bang, obert fins a l'hora de l'Àngelus. Segon espectacle del T6 de Josep Maria Miró. Si voleu més detalls, cadascú que entri a casa seva, posi a Google Gang Bang i es trobarà milions de pàgines. Més o menys és sexe en grup o sexe grupal. És a dir, locals específics, alguns legals, alguns no legals, evidentment, on es practica el sexe en grup. En fi, aquí no acaba la cosa, perquè l'obra passa durant la visita del papa a Barcelona. Estic segur que no farà una obra polèmica perquè sí. Si ho és perquè hi haurà un motiu a sota. Confiem plenament en ell. Seguidament, dansa. A la Sala Petita, un espectacle de la gran companyia, l'Anònima Imperial, Musicolèpsia. És una creació i direcció de Joan Carlos García, però que s'ha unit amb una gent del Perú, Jaime Lema i Pilar Núñez, són dos artistes de cabaret molt coneguts al Perú i conjuntament plantegen un espectacle de cabaret i de dansa contemporània a l'entorn del tema de la conquesta d'Amèrica i les barbaritats que s'hi van arribar a fer. Ens arriba un gran text. Un gran text que fa anys que s'ha escrit i que no s'havia estrenat mai a Barcelona. Copenhagen, de Michael Frayn. Veieu aquí un trio infernal també, el Lluís Marco, el Pere Arquilloé i la Rosa Renom. Copenhagen és la trobada l'any 1941, la suposada trobada entre dos dels científics més prestigiosos del segle XX, que són Werner Heisenberg i Niels Bohr. Tenen una conversa molt enigmàtica i allò deriva cap a no se sap on, però el que sí que se sap és que Niels Bohr posteriorment es va posar en contacte amb Oppenheimer i finalment la bomba atòmica es va fer a Amèrica. El misantrop de Molière, amb el Buixaderes que fa una cara
com dient, què feu aquí? Que és el que diu durant tota l'obra. Comptem amb la direcció i dramatúrgia d'un dels grans mestres del teatre europeu recent, que és Georges Labodan. El repartiment, a part del gran Jordi Buixaderes, que és el misantrop, tindrem Jordi Bosch, que també ens acompanya amb nosaltres, Marta Marco, que també hi és, Carles Martínez, Jordi Martínez, Rosa Novell, Lluís Soler, que també hi és, i Anna Icobalceta. Vull dir, un repartiment estel·lar per la comèdia clàssica de Molière. Opereta, un espectacle de Jordi Portí i Cor de Teatre, que després en tindreu un petit tast. Crear un espectacle amb peces d'operetes i donar-los un dinamisme diferent. I de cop es va trobar amb una gent meravellosa que estan entre nosaltres i als quals donem la benvinguda i als quals hem d'agrair, perquè la seva foto l'hem posat com a portada de tota la temporada, que són el Cor de Teatre, una gent de Banyoles que fa una feina extraordinària i a capella. L'últim T6 de la temporada, que té un títol meravellós, Una història catalana, ben nostra, de Jordi Casanovas. I planteja tota una història de marro, també situada pel Pirineu, amb negocis bruts, immobiliaris, tensions territorials, embolics entre famílies i, per últim, per acabar, l'última proposta de dansa de la temporada que portarem conjuntament amb el Festival Grec, l'última creació, encara sense títol, d'un dels grans coreògrafs europeus que ja és la quarta vegada que ens visita i que sempre que ve causa furor, Philippe Decouflé. Un espectacle que parlarà del cos, que parlarà de la bellesa, que parlarà de la gelosia i que parlarà també de la lletjor. Sabeu que totes les coreografies de Philippe Decouflé introdueix meravellosament la tècnica a dintre dels seus espectacles, amb la fusió de vídeo, del cos, del moviment i també d'una gran poesia. Abans d'aquesta presentació d'avui, ja són 1.400 els abonats que hem tingut sense haver passat per aquest acte. Això és important per nosaltres perquè ens marca la fidelitat que ens teniu i que volem que ens continueu tenint. Però segur que encara coneixeu algú que no està abonat al Nacional. Algú que ha dit, no, si a mi m'agrada anar al Nacional. Sí, quantes vegades hi vas l'any? 3, 4, ja està, abona-t'hi. Que portant només el carnet d'identitat, el DNI, els joves fins a 25 anys tindreu un 50% de descompte. Ara tenim aquí la pàgina web, ensenyarem la pàgina web que a partir d'avui és nova, l'hem renovada. I dir-vos que ara sí, el teló s'aixeca definitivament a partir d'aquí molt pocs dies. Podeu comprar entrades, abonament, el que sigui. Doncs benvinguts al Teatre Nacional un cop més i ara sí, comença la temporada. Moltes gràcies i bona nit.